Bé, amb una mica de retard, però ja som aquí, per rifar la panera d'Informa i la panera de les mames. Tenim les dues caixetes amb els noms dels participants que han penjat la foto en el Facebook. I ara, necessitem una mà innocent. Qui és innocent? Jo! Jo també! Ah, tu també, vale. Doncs, com que us fireu més de la mà innocent de la Leia que de la meva, doncs anem a començar. Leia, agafa un paper. Veure, i ensenya-la a la càmera. A veure qui surt aquí, qui ha guanyat la panera d'Informa. En Miquel! Miquel, compte! Ha guanyat la panera d'Informa! I ara, Leia, anem a agafar aquí un paper. A veure qui hi ha... L'Isabel! L'Isabel és la guanyadora de la panera de les mames. Els hi fem un aplaudiment. Bravo! Felicitats, i ja podeu passar pel fitness a recollir-les. Gràcies i fins aviat.